Hola, aquest cap de setmana tenim eleccions primàries a Podem, Catalunya. Hem de decidir quina és la secretaria general del Consell Ciutadà Autonòmic. Aquestes eleccions arriben, però, en un moment complicat pel país, en un moment de col·lapse institucional provocat pel plebiscitarisme des del 27/3. Tenim per una bona notícia. Podem va guanyar 2 vegades consecutives les eleccions a Catalunya i això és el punt de partida des del que us volem explicar la nostra proposta. Des d'Impulsant el Canvi, podem dir necessitem un Podem fort i necessitem, per tant, un Podem que es pugui constituir com un subjecte jurídic amb personalitat pròpia. A la pràctica això vol dir que ens podem decidir per quin model organitzatiu estem, quina és la proposta organitzativa que volem per Podem a Catalunya, quina és la relació que volem a la resta de confluents amb els que estem protagonitzant aquest canvi il·lusionant i engrescador en el que volem canviar el país. És per això que de cara a aquestes eleccions us proposo que tirem endavant amb una proposta que no és la proposta d'un candidat o la proposta d'un equip particular, sinó que és una proposta per totes i tots. Una proposta en la que Podem entomi la convocatòria d'una assemblea constituent, d'un procés que finalment sigui aquest moment fundacional, que ens recordi a totes i tots on estàvem a la Vall d'Hebron, que ens recordi com, en un moment de trobada col·lectiva, vam estar capaços, juntes i junts, tirar endavant el que ha estat una proposta de canvi polític. És per això que en aquestes eleccions us demano el vot per Impulsant el Canvi.